La peça que estem treballant es diu Elles parlen i és una peça que parteix d'una novel·la d'una canadenca que es diu Miriam Tower i que a partir d'ella es va fer també una pel·lícula de també una directora canadenca que es diu Sarah Polley i és una història sobre una comunitat religiosa protestant d'aquestes molt fundamentalistes. He decidit aquesta peça perquè ja coneixia el grup i vaig pensar una mica en una història que pogués adaptar-se. Són 11, un noi i 10 noies. Aquesta història és una notícia que va sortir al diari el 2009 d'una comunitat menonita que és d'aquestes protestants fundamentalistes a Bolívia, que durant 4 o 5 anys els homes van estar adormint a les dones amb anestesiant de vaques per les nits i abusant d'elles i s'aixecaven amb sang, amb dolor, ferides, sensació de somnolència i deien que era el demoni o que era Satanàs o fantasmes o que s'ho inventaven. Era un efecte de la histèria extrema. Llavors aquesta autora canadenca s'imagina aquestes dones, la comunitat d'homes se'ls van portar a la policia i mentre ella s'imagina com aquestes dones fan una assemblea per decidir què fan. Si lluiten, si es queden i no fan res i perdonen o si marxen. Estan tot el temps dilucidant i parlant, són dones il·letrades que no saben escriure ni llegir. Va interessar molt la pel·lícula perquè està feta, no? Al punt de vista té un to molt no dramàtic, no? Com molt digne. I també és interessant com aquestes dones, sense saber res, es posen d'acord. És com si fos una ficció assembleària democràtica del que decideixen fer, tot i que no es posen d'acord, moltes tenen punts de vista diferents. I estem en col·laboració amb CIFO, que és una escola d'audiovisuals per professionals, i el que és interessant és que ells treballen tota la part de la imatge. S'ha de dir que és una pràctica, no tenim prou temps per fer una obra molt tancada, és com una obra en procés de fins on hem arribat, però és molt interessant la col·laboració amb ells perquè aquesta relació entre imatge i cos escènic, entre pantalla, tecnologia d'alguna manera i cossos és molt interessant. Almenys amb aquest grup amb qui estic treballant és molt interessant el diàleg.